Sense micro o amb micro, però ho direm això, el que hem vingut a fer aquí, nois i noies. Nosaltres avui hem vingut a ensenyar un dels secrets. Vine aquí, digueu tu, que estic molt nerviós. Volia dir que ens fa moltíssima il·lusió compartir amb tots vosaltres el nostre secret, el secret dels minairons. Nosaltres, quan treballem, què farem, què direm, què farem, què direm, ens agrada molt la música. Els minairons, ens agrada molt la música, sí. Però ens agrada la música per fer totes coses, sí. Però hi ha una cosa que ens agrada més que una, que és cantar. Sí, nosaltres cantem molt. Però no cantem una cançó qualsevol. Cantem la cançó dels minairons. Sí, nosaltres quan treballem cantem la cançó dels minairons. Però la cançó dels minairons, sabeu per què la cantem? Perquè als minairons ens agrada molt despertar-nos amb música. Ens ajuda a despertar-nos cada dia la música, els minairons. Ens ajuda la música a fer moltes coses. I el nostre desig és que tots vosaltres pugueu cantar també la cançó dels minairons, sí, perquè us ajudi a despertar-vos, a créixer i a viure la vostra vida d'una manera